Saiban és un petit conjunt que tenim a l'Escola de Música de Granollers i res, espero que disfruteu del concert. Sempre anem una mica al revés i en comptes de començar amb una cançó que normalment ha estat al principi, es diu Close Finish, és a dir, tanquem. Nosaltres comencem amb tanquem, s'acaba. Gràcies.
professor haig de dir que tinc molts alumnes enganxats a les maquinetes, a les PlayStation, però jo els entenc. I com a homenatge fan una cançó mítica d'un joc mític que els pares també hi jugaven, que es diu Tetris. Tetris per tots vosaltres.
Gregori francès, à la ribera bergera, Villa Gràcies. Última cançó de la Bonsai Band, fort aplaudiment. Despedim el concert amb una cançó que es diu Les Ramelludes. Moltes gràcies.